Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Els serveis informatius d'aquesta cadena han aconseguit una exclusiva que marcarà un punt i a part a la campanya electoral catalana. Us costarà de creure, però en tenim proves. I és que corren rumors que algun partit rival o algú de dintre hauria infiltrat un home a l'equip de campanya del PSC per sabotejar la campanya des de dins, fent intents barroers de desprestigiar l'equip socialista. Abans de tot, hem d'advertir que les imatges que veureu són reals i que poden ferir la sensibilitat i la intel·ligència d'algun dels espectadors. L'infiltrat en l'equip de campanya del PSC hauria aconseguit que el partit publiqués a la premsa aquest cartell: Artur más de lo mismo, que sembla més aviat un xist del Montilla del Polònia. O una altra prova, publicar per exemple un cartell amb un super Montilla que hauria d'animar els joves a anar a votar. Aquest cartell és real, s'ha publicat. A més, l'infiltrat hauria aconseguit colar propostes esbojarrades al programa del PSC sense que ningú se n'adoni, com per exemple subvencionar els qui no treballin ni estudiïn, o fins i tot negar-se a reeditar el tripartit, l'única opció de formar un govern d'esquerres. Fort, oi? Aquestes proves són irrefutables, ja que si no ha estat un infiltrat, com es pot entendre? Tot plegat es reflecteix a les enquestes, com per exemple la darrera onada del racòmetre de RAC1. Vegem les dades. El Parlament actual està format per 135 diputats. El grup majoritari és Convergència i Unió amb 48. El segon grup de la cambra és el Partit Socialista, amb 37 diputats. El tercer grup parlamentari català és Esquerra Republicana, amb 21. El Partit Popular té 14 escons i Iniciativa per Catalunya 12. La novetat de la passada legislatura fou l'entrada d'un nou partit, Ciutadans, amb 3 escons. Segons l'enquesta de RAC1, Convergència i Unió augmentaria considerablement els seus resultats actuals amb 17 o 18 escons més, arribant a una forquilla de 65 o 66. Artur Mas, però, no arribaria a la majoria absoluta, que es marca en 68 diputats. Els efectes de l'infiltrat es farien notar, ja que el partit del president Montilla recularia fins als pitjors resultats d'en unes eleccions catalanes fets pels socialistes, perdent entre 9 i 10 diputats, quedant-se en una forquilla entre 27 i 28. L'altre soci del tripartit, l'Esquerra Republicana de Joan Puigcercós, també patiria una davallada semblant. Baixaria entre 9 i 10 diputats, quedant-se entre 11 i 12. El Partit Popular també baixaria, però no tant, perdent un diputat i quedant-se amb 13, tot i que passaria a ser la tercera força política del Parlament. Iniciativa per Catalunya Verds, el partit de Joan Herrera, també baixaria entre 1 i 3 diputats, quedant-se entre 9 i 11. Ciutadans, tot i que durant tota la legislatura les enquestes han augurat la seva sortida del Parlament, ara mostra una remuntada i podria fins i tot augmentar un diputat i passar a 4. L'enquesta del racòmetre també dona opcions a l'entrada del partit de la Porta, Solidaritat Independentista, si aconsegueix, però, superar la barrera del 3% dels vots, tenint una forquilla d'entre 0 i 4 diputats. Altres formacions com Plataforma per Catalunya, de Josep Anglada, Unión de Progreso y Democracia, de Rosa Díez, o Reagrupament Independentista, de Joan Carretero, no entrarien al Parlament. Espies infiltrats, cares a cares, entrevistes, actes de campanya, correus, propaganda... Serà un mes de novembre molt llarg, però com sempre, aquí trobareu tota la informació. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.